Vivim en un món on la població s'ha desviat de les lleis naturals? Doncs, llegint els escrits antics, com els 10 manaments o els texts essenis, aprenem a que, mitjançant un estil de vida crudivegetarià, i fent un dia a dia equilibrat i utilitzant eines de materials bons per elevar la salut, tornem a l'origen i curem el planeta perquè hi torni a ploure de manera natural. L'utilització de massa plàstic, la mala harmonia que hi ha en l'entorn degut a masses antenes de telefonia, la mala alimentació i el maltractament animal i d'arbres són el principal culpable. Doncs, mirem per als animals, per la naturalesa, les aigües, la terra, els arbres, i elegim un estil de vida naturalístic que ens ajudi a tots. La llista converteix-te en un crudivegar vegetarià. Medita diàriament i camina i fes esport a la natura. Recull l'aigua de pluja amb un sistema especial o amb ampolles de vidre i embuts i filtra-la a través d'un filtre de carbó o ceràmiques. Ves a la font més pròxima per collir aigua i ozonitza l'aigua per beure-la. Si no tens una font pròxima i la qualitat d'aigua del teu poble és bona, utilitza una osmosi de flux directe. Posa l'aigua per beure a una font de vidre amb aixeta d'acer, amb roques, cristalls i pedres. Posa-hi una mica de sal marina o sal rosa i essències. Així s'harmonitza l'aigua. Feu les paus amb la vostra família. Beveu llets vegetals crues o en pols, com ara de fruits secs deshidratats. Fes batuts de fruits i superaliments. Fes sucs de fruits i vegetals. Fes amanides d'arc de Sant Martí. Cura't amb herbes i minerals. Doneu aliments saludables a les vostres mascotes vegetals crus i vegetarians. Fes servir la batedora de vas de vidre per preparar batuts i els aliments, ja que és una eina que preserva els enzims. Fes servir una espremadora de sucs. Utilitzeu un deshidratador i no feu servir el forn. Aconsegueix un dispositiu portàtil de cocció d'inducció per cuinar lleugerament, escalfar aliments i fetes a baixes temperatures. No fregir, només cuinar al vapor. Aconsegueix un bullidor d'acer o de vidre amb regulador de temperatura per posar els tés a 44 graus Celsius. Aconsegueix un escalfador d'aigua elèctric per a la casa i programa'l a baixes temperatures. Aconsegueix escalfadors elèctrics de ceràmica de mica per a la casa i limita la temperatura, doncs fes servir calefacció elèctrica i regulable. Utilitzeu difusors d'aigua per a la vostra habitació. A l'estiu utilitzeu petits ventiladors d'acer. Utilitzeu xampús vegans de barra sòlida. Utilitzeu un filtre de carboni per a l'aigua de la casa. Utilitzeu il·luminació de filaments de LED i cristall. Utilitzeu sensors de llum crepuscular. Utilitzeu només roba ecològica vegana. Creeu un compost de jardí amb maons o roques. Crea harmonitzadors de jardí. Feu una petita font d'aigua o poseu un bol amb aigua i roques perquè beguin els animals salvatges. Creeu llits de jardí elevats amb maons o roques. Utilitzeu llautó per a l'equipament de jardí. Utilitzeu pinces d'acer per netejar el poble i el bosc. Per al jardí, utilitzeu roques, sorres, ceràmica i traieu tots els plàstics. Salva els arbres, poda mínimament els arbres, deixant els arbres alts i forts. Recicla i consumeix menys. Si cal, és millor aconseguir un cotxe híbrid elèctric d'hidrogen de biocombustible. Fes servir una carxofa de dutxa ecològica. Fes servir piles recarregables i un carregador de bateries. Renova la teva casa eliminant tots els òxids i metalls pesants, fent servir materials duradors, com la ceràmica, la pedra o l'acer. Treu i recicla tots els òxids del poble, per exemple dels pals d'utilitat de fusta d'electricitat. Posa els tubs i les juntes de tubs en coure i llautó. Elimina l'escuma negra dels aïlladors de tubs de casa, millor instal·lar els protectors de tubs amb un material ecològic com el mineral de llana. Si tens piscina, no utilitzis reguladors de pH, ja que són tòxics i venen en ampolles de plàstic. Millor tingues una piscina de sal o ozó. Posa oli a totes les frontisses de casa, harmonitza. Fes servir testos de terracota o ceràmica per les plantes. Harmonitza el poble i la natura.
Traieu les catifes i els terres de fusta, utilitzeu només pedra i ceràmica. Utilitzeu només productes ecològics vegetarians. Utilitzeu ampolles i xaquers d'acer, de vidre o de ceràmica. Utilitzeu bosses de cotó per a les botigues. Limiteu l'ús de plàstic, recicla. Utilitzeu vidre ecològic, resines o ceràmica. Utilitzeu cartró ecològic reciclat, paper i cinta de carrosser per encapçar. Hem de crear silenci natural als pobles per sentir-nos bé i a gust? Doncs hem de prohibir sistemes com les alarmes exteriors, per les persones, els animals i els arbres. Hem d'unificar, simplificar i harmonitzar les antenes i cables de telecomunicació, ja que la desharmonia crea desequilibris en el medi. Hem de crear un sistema d'envasos retornables de ceràmica, vidre i acer, doncs minimitzant l'impacte de creació de nous envasos. Crudí Enric.